el Centre d'Estudis Vall d'Àurex ha convidat Antoni Matabosch i Soler a fer una xerrada per situar-nos en l'estat actual de les religions a Catalunya, fent un breu resum de les religions que són presents al nostre país, la relació entre l'estat i la religió i els diferents models de gestió del pluralisme religiós. Parlar de quines són els models de societat plural que hauríem de fer. I n'hi ha tres de models, en definitiva. El model més francès, que és l'assimilacionisme, que assimilar la gent a la societat francesa. El model més anglosaxó o d'Holanda, que és el multicultural. I després hi ha el model que em sembla més lògic, que és l'intercultural, que es tracta de que a partir d'una certa cultura que tenim nosaltres, doncs que es puguin incorporar a partir d'un diàleg, no a partir d'una assimilació ni de viure separats uns dels altres, sinó a través del diàleg que poder-se incorporar a la societat. Aquests temes han aplegat els valldorensencs que han omplert el nou espai cultural per escoltar la conferència col·loqui d'Antoni Matabosch i Soler, titulada El pluralisme religiós creixent a la nostra societat i com gestionar-lo. Aquest és el títol que vam posar sobre aquesta xerrada. La primera cosa que jo voldria dir-vos és que la nostra societat, agafada en general, ha passat de ser monolítica a ser plural, tant en el terreny general com el terreny catòlic, com el terreny religiós, que aquest tercer punt és el que voldré ampliar. El pluralisme és un tema cabdal en aquest moment i és una característica molt fonamental del nostre món i de la nostra societat en el moment actual, perquè en una o dues generacions, depèn de la llargada que es prenguin les generacions, en 20 o 30 anys, hem passat d'una societat molt monolítica, amb idees, amb religió, amb cultura, amb molts aspectes de la vida, a una societat molt plural, molt diversa. I, en general, ens trobem que la nostra societat, en molts àmbits, és una societat relativament poc cohesionada, dispersa. Alguns parlen d'una societat fragmentada o líquida. Són termes que es fan servir moltes vegades per parlar de la nostra societat. O també es parla d'una societat mestissa, que hi ha barreja de moltes coses, amb cultures creuades, amb criteris ètics, amb un desprestigi bastant gros de les institucions, amb una crisi de transmissió de valors. I tenim una societat en general, no sé el tema per explicar avui, però el marc és aquest, una societat molt més plural i pluralista de lo que era fa 30 o 40 anys.